utilitzat un paper d'aquarel·la que aporti naturalitat, textura i caràcter a la imatge. Els gramatges que he utilitzat són de 90, 130, 290 i 300 per segons quines aplicacions. Aquí veiem les mides. L'amplada de l'imagotip sempre tindrà la veu cantant a l'hora de fer l'espaiat entre logotip i imagotip. És el 10% de l'amplada. En tots ells, en els alternatius, que serà aquest, que ja us explicaré més endavant, aquest i aquest, abans. Igual que els flyers. Per què? Perquè no porten lletra, no posa Girona temps de flors, i vull fer-ho perquè es creï una mica el sentiment d'intriga per tota Girona. Per què és? Que les flors cridin l'atenció, que la imatge feta amb el seu truquel cridi l'atenció. Que els més dies, fins al final, que han anunciat Girona temps de flors. Del 1961, 63, surten tots. El catàleg s'acaba així, amb els col·laboradors, sí. Hola, bona tarda. Per qui no em conegui, em dic Cisco i us presentaré el meu projecte final que es diu No. El projecte és un projecte una miqueta complex i poder és una miqueta difícil d'entendre, d'explicar. Per això començaré per al final del projecte. Aquest és el producte final. No explicaré què és, només podeu veure que és una ampolla amb una etiqueta. S'escollirà envers els objectius de l'empresa. Ara al començament aquest lema és per captar seguidors. Diu desmarca't o treu les marques. Els lemes que es puguin llegir en els dos idiomes. Codis. He creat 3 codis. El primer d'ells és el de format quadrat, totes les peces seran en format quadrat. El segon codi serà un codi que serà per dividir les aplicacions al sistema de terços. Sempre s'utilitzaran terços verticals horitzontals per realitzar les aplicacions. És a dir, no podrem utilitzar mai les combinacions A, E, I, per exemple, si no tindrem que utilitzar les combinacions A, B, C, que són horitzontals. Després, el tercer codi, al escollir una imatge, no escolliria una imatge per cada producte. Si no escolliria la mateixa imatge, podrà escollir per tots els productes, la imatge que més li agradi. I evidentment s'anirien renovant, no? Perquè cada cop... Cada trimestre anirien apareixent noves imatges amb el tema nou. El primer tema seria natura, el segon tema seria reutilització i cada trimestre anirien canviant les imatges. Sempre hi ha una actualització constant, com tota la marca. Probablement el cost més alt, més que aquest d'imprimir, seria l'atenció de gent pensant cada trimestre a veure què punyetes ha de sortir. S'ha creat un... Cremaries molta gent. Bueno, o donaries feina a molta gent. I el meu projecte basa sobre el poble inuit. Com coneixeu o sabeu, segurament, el poble inuit és un poble que està dispers en la zona del cercle polar àrtic i que ara mateix està dispers entre diferents nacions o estats. El meu projecte és un projecte molt personal i va en referència a una possible visita al poble inuit de Groenlàndia i envers aquesta visita per part d'un turista o una persona interessada en aquesta cultura, un cop allà vol endur-se a casa no només un record, sinó un símbol, algo que representi la seva cultura ancestral. Amb blaus, blancs i colors associats al seu entorn. Connecta amb el símbol, amb el que és el símbol, l'imagotip, en aquest cas, representat per l'imagotip. A ver, yo primero os explico lo que voy a explicar, os comento lo que voy a explicar. Hago una pequeña presentación de lo que es el circo, el público,
el naming, la marca, las aplicaciones gráficas, elementos de comunicación y material promocional. No son escuelas regladas. La gente que estudia allí hacen 2 años y luego se van a estudiar a Francia. En Francia, en Bélgica y en Canadá son estudios reglados. La gente va a la universidad y estudia circo. ¿Vale? En vez de ser arquitectos, de ser médicos, pues son artistas de circo. Sería un encargo del Departamento de Educación de la Generalitat de Cataluña, con colaboración de la Asociación de Profesionales de Circo de Cataluña y la ironía, ¿no? Como, por ejemplo, este señor es un claro representante de quién es la ironía. Vale. Buscaba también, ahora os explico el imagotipo, buscaba algo, un elemento que tampoco tuviera que ver nada con el circo, pero que fuera un elemento que uniera todos esos conceptos. Me costó. Y pensaba, digo, bueno, tengo un montón de artes escénicas juntas, ¿qué hago? ¿Cómo las mezclo? ¿Cómo las mezclo para que me salga un espectáculo? Y pensé, bueno, la gente cuando hace un pastel ya le pone cosas en su medida correcta y las mezcla. Pues digo, pues yo voy a hacer lo mismo. Cogí y dije, pues cojo y coloco un batidor de cocina, que es un elemento que no tiene nada que ver con el mundo del circo. Es un elemento inesperado, porque no es una escuela de cocina, y es un elemento gráfico que me ha permitido unir todo el material que hay. Siempre hay una imagen de fondo, y esta imagen de fondo es aleatoria. Si me voy a picar la presentación, me va saliendo otro. Ir a talleres, tendría, pues, en este caso, seleccionado los talleres hipotéticos. Vale. El redisseny de la identitat corporativa de Badalona Comunicació. Per si no la conegueu, bueno, abans de tot, el projecte ho he centrat en una sèrie de passes que es podrien estructurar d'alguna manera a través de documentació, un anàlisi, després el que seria la definició de la marca, la identitat corporativa i paral·lelament, quan vagi explicant una mica de què es tracta aquesta empresa, veureu que també és molt important 2 mitjans de comunicació que fomenta. Un és la revista i un altre és la possibilitat a la web. Forma física que ellas lo puedan ver y lo puedan tratar cada vez que quieran. A partir del público objetivo y de los ideales, empieza la creación de la imagen corporativa, siempre basada en los ideales básicos que nombré antes. Este sería el logo principal del sello. Hace un poco una alusión a lo que es también el origen del blues, ya que esta música está muy vinculada a los espíritus y al demonio, y intenta reflejarlo un poco con este grafismo que puede llegar a insinuar una cola de un demonio. También juega un poco con el lleno y con el vacío, que se puede insinuar también la S, que es la sigla del sello, y a partir de ahí estos dos grafismos se apoyan sobre la estructura sobre el logotipo. Tanto el grafismo como el logotipo están vinculados a través del color, ya que Records hace un vínculo hacia el grafismo que simula un pequeño CD o un vinilo o un disco, y Spirits hace referencia al espíritu, al demonio, a esos orígenes que tenía el blues. El logotipo son la misma tipografía,